Bertran Serra és la quarta generació d'una nissaga d'empresaris industrials catalans que tenien molta relació amb el sector tèxtil cotoner i també en general amb el món de les arts i de la cultura. Avui entrevistem Marita Gomis Bertran, que és la neta d'Eusebio Bertran Serra, un industrial cotoner de molt de renom internacional i també polític i col·leccionista. Eusebio Bertran i Serra era el meu avi matern, va tenir 8 fills, de fet. El que passa que un va morir molt petit i nosaltres ja no el vam conèixer, i la nostra mare, de fet, era la número 7 de casa seva. Després hi havia encara una altra germana petita. Nosaltres no vam conèixer l'avi perquè va morir l'any 45, abans, tot just l'any següent del casament dels pares, i abans que naixés la meva germana gran. El que passa és que la mare ens havia parlat molt del seu pare i ens havia explicat moltes coses, també algun dels seus germans i germanes, i d'aquí que és una persona, en certa manera, viva també per nosaltres. Eusebio Bertran i Serra era d'una família de tradició del tèxtil. De fet, fins on t'he sentit explicar, l'origen és cap a finals del 18, la família Clarós, que això era branca materna de la banda de la seva mare, que es dedicaven a les indianes. El nostre besavi, això també ens ho explicava la mare, va dir que el negoci l'has de prendre fora de casa, perquè dins de casa no acabes d'aprendre-ho bé. I va marxar a treballar a Can Serra. Això és la història que li havíem sentit explicar. D'aquí que després es va casar amb la Flora Serra i aleshores el negoci Serra va passar a ser Bertran i Serra. I el Manuel Bertran i la Flora Serra van tenir diversos fills, però van morir més aviat petits o molt joves, i l'únic que va sobreviure és l'avi, l'Eusebio Bertran. La família Bertran procedien del sud de França, i el francès era la llengua de comunicació que ell tenia amb el seu pare, per cartes que hem trobat i per alguns escrits. I el francès sempre va ser una llengua molt familiar a la família de la meva mare. A banda d'això, era gent molt emprenedora, gent amb molta curiositat. També tenim notícies de que el besavi Manuel feia teatre. I l'avi Eusebio va ser una persona, jo diria que molt dotada per les arts i la cultura. De fet, ell tocava el cello, cantava, tenia veu de baríton, era un bon amic d'Enric Granados, i de fet l'Enric Granados li va dedicar una obra, li va escriure una obra basada en un poema de Dante per veu de baríton. No només ell era afeccionat a la música, sinó que la seva dona tocava el piano, tocava la bandúrria, tocava la bandolina, i també havíem sentit a dir a la mare que molts vespres, quan l'avi tornava del despatx, en comptes de sortir, seien a fer música, tots dos. A banda d'això, doncs, també li interessava la pintura, li interessava molt el teatre, tenia disfresses de moltes, hi ha fotos disfressat de Hamlet, disfressat de Fígaro, disfressat de Jesús a la Passió, i una mica de teatre també devia fer. Però, a banda d'això, també era una persona que li agradaven molts els esports. La casa dels avis era una torre al passeig de la Bona Nova, passeig de la Bona Nova 37, entre els carrers de Ganduxer i Horaci. Però el que havíem sentit a dir, explicat també per la mare, és que aquella casa havia estat la casa d'estiuets del Serra, de la família Serra, que de fet tenien la vivenda i la fàbrica a la part baixa de Barcelona, a Sant Pere Més Alt, una casa que es va haver d'enderrocar amb motiu de l'ampliació de la Via Laietana a principis del segle XX. I també una història que havíem sentit a dir que quan pujaven a estiuejar a Bona Nova feien una parada amb els cavalls als Josepets perquè els cavalls descansessin i després continuaven fins a la Bona Nova.
Suposem que aquesta casa és la que es va destinar als avis quan es van casar i que es va redecorar o ampliar. I va haver-hi molta intervenció de Francesc Vidal i tota la seva obra. Hi havia molt vidre cloisonner, sobretot les que més recordem són les portes que donaven del hall al menjador, perquè sobretot quan, durant el dia, amb les finestres obertes del menjador, tu entraves a la casa i tenies la transparència d'aquelles portes, que eren una meravella. Clar, per nosaltres era el més normal del món, perquè ho havíem vist de petit. Només de grans vam descobrir lo diferent que era i lo extraordinari que era. El José Antonio Bertran Mata era un germà de la mare, era solter, era una persona amb molta sensibilitat artística, potser un dels que més sensibles a l'art era, i igual tenien un grup d'amics que nosaltres els hi dèiem los amigos de las vírgenes, i ara entendràs per què. L'oncle José Antonio, amb aquest grup, anaven per molts pobles on anàvem a buscar i recuperar, és a dir, la idea era que no es perdés patrimoni. Hem de recordar a principis del segle XX, quan comencen a venir els americans i comencen a comprar i s'emporta tot, per això hi ha els cloisters a Nova York. I aleshores la idea d'aquest grup, per lo que havíem sentit explicar, era que no es perdés patrimoni. Dins d'aquest grup estava també mossèn Trens, per exemple. Aleshores l'oncle José Antonio va anar recollint i arreplegant imatges, les tenia exposades, estaven incorporades a la torre i, a més, juntament amb això va anar recollint indumentària, sobretot religiosa, però també teles de ja més cap al segle XVIII i així. I la seva idea va ser, això també és una reconstrucció que jo faig a posteriori, però dient, jo tot això ho he recollit perquè quedi patrimoni per la ciutat. I d'aquí va venir la seva idea de fer aquests dos llegats a la ciutat de Barcelona, el de les talles i el dels teixits o la indumentària. Aleshores, quan va morir el José Antonio, el juny del 1970, ell havia fet un nou testament feia poc, no sé si els anteriors també hi constava el llegat aquest, però sí que hi constava el llegat a la ciutat de Barcelona d'aquestes dues col·leccions. Aleshores, l'altra germana soltera que havia viscut a la torre i havia mort abans, i la decisió dels altres germans va ser aquesta casa no es pot mantenir tal com està, l'hem de desmuntar. Aleshores, a l'hora de desmuntar la casa, era una casa molt gran, una casa com a mínim de 5 generacions, on s'havia guardat de tot. Doncs de totes aquestes peces, evidentment, hi ha una major part que està al Museu d'Art de Catalunya, però tota la part d'indumentària va anar al Museu de la Indumentària, el que actualment és el Museu del Disseny, perquè no només era el llegat del José Antonio Bertran i Mata, sinó totes aquestes robes o altres peces, que eren peces de la família i que van anar es van afegir a aquest llegat. Bé, el besavi Manuel era un home molt emprenedor, això ho hem vist en moltes coses que hem anat sabent amb els anys, i ell també, el besavi, li agradava molt la cacera. Aleshores, amb un grup d'amics anaven a caçar a lo que és l'estany de la Ricarda. Tinc entès que havia estat una casa propietat de la maternitat, després va passar a mans d'uns altres particulars, i ho tenien, anaven allà de cacera, però va haver-hi un moment que els propietaris ho van voler vendre i finalment s'ho va quedar el besavi. Aleshores, el que va fer, en comptes de deixar-ho tal com estava, va començar a fer un seguit d'actuacions. D'una banda, va plantar la pineda de pi pinyer cap a la banda de mar per fixar les dunes de sorra, va començar a dessecar part dels aiguamolls per convertir-los en camps de conreu. Clar, i a més, zona del delta era una terra molt apta pel cultiu.
I d'altra banda, va construir una granja per vaques de llet. Cap a l'any 1910 és quan va començar l'explotació agrícola i també l'explotació de la lleteria. El besavi va morir a finals de l'any 11 i clar, tot això va passar a mans de l'avi, de l'Eusebio, que va continuar amb tot això, a més d'incorporar avenços doncs, de tractors i més coses que anaven sortint per millorar i facilitar el treball. Bé, l'avi Eusebio el que fa és que deixa a banda de mar un espai per cadascun dels fills. Els gomis havien estat molt vinculats als moviments de les avantguardes dels anys 30 i la idea primera dels pares, o el que els hagués agradat, era encarregar el projecte a Sert. Però Sert estava a l'exili a través d'amics comuns, jo diria que és el Joan Prats, que els posa en contacte amb l'Antoni Bonet. L'any 49 és quan passa per Barcelona per primera vegada després de quasi bé 13 anys. És quan tenen una primera trobada amb els pares, segurament haurien d'anar a la Ricarda a veure el territori, Bonet es troba amb un paisatge que coneix molt bé perquè és molt semblant a la costa de l'Uruguai, i bueno, aquí comença l'aventura d'aquesta casa, la convivència a la Ricarda, la granja que tots hem viscut molt. Tot això fa que hi hagi una presència i un record de tot el que va fer l'avi i la importància que va tenir l'avi.